Ahí tenim les imatges de Ferran Mestre, que és un jove agricultor de Benlloc que està desenvolupant, com dèiem abans, un model de negoci d'agricultura ecològica basat en el respecte de l'ecosistema, la conservació de la biodiversitat i l'ús de les llavoretes autòctones. Val? Bé, nosaltres som joves agricultors així de Benlloc i apostem per la sobirania alimentària del territori. I estem veient que hi ha una gran quantitat de bancals, com diem així, o camps, que estan abandonats degut a una falta de relleu generacional que impossibilita el seu treball. Aleshores, estem en ganes d'agafar aquests bancals i treballar-los d'una altra manera, d'una agricultura diferent a l'agricultura tradicional. Claro, que seria ficar de nou en valor una altra vegada els bancals. Sí, valoritzar una altra volta el minifundi i aquelles varietats que no se solen treballar, com les oliveres centenàries que estan abandonant-se o els garrofers. Bé, jo em crié en Castelló i decidís tornar al poble, però mai havíem perdut aquestes arrels. Des de sempre hem tingut uns avis que els avis ens han educat molt en l'amor a l'agricultura i és el que hem sentit de tota la vida. Jo treballava en l'aeroport de Castelló i en el Covid ens van despedir temporalment i va ser un canvi per a mi també. Bueno, jo l'agricultura posava a treballar fa temps, però va ser com el punt clau on decidís que ja no volia treballar per a ningú, sinó simplement intentar buscar-me la vida a mi en l'agricultura i en això, en la idea que teníem del rescat de bancals del territori. Per a nosaltres el poble és molt important. Creiem que hi ha que donar vida a aquests pobles petits. Jo soc de Benlloc, però també soc de Portell de Morella, són pobles molt menudets, on si els joves desapareixen d'ací no hi ha molt de futur. Les ciutats estan molt plenes de gent i creiem que els pobles necessiten aquesta vida. La niuada per a mi va ser molta casualitat, el projecte jo no el tenia tan en ment, però com d'iniciar-lo ja, però ells van ser com l'impuls, ajudant des de totes les vertents que ens van ensenyar en els diferents tallers, des de recursos humans, financiació, sí, tot.